Els serveis socials del nostre municipi amplien l'horari d'atenció al ciutadà per fer front a l'augment de la demanda que s'ha produït els darrers mesos. Aquest increment en el servei feia que en alguns casos les llistes d'espera per a la primera entrevista fos d'entre 1 i 2 mesos. Davant d'aquesta situació, a finals de l'any passat, la regidoria va sol·licitar l'augment del servei al Consell Comarcal del Baix Camp, organisme que presta aquest tipus d'ajuda als municipis de menys de 20.000 habitants. A partir del mes de desembre, a finals, principis de gener, el Consell Comarcal va comunicar que havia fet una redistribució dels horaris i havia comprovat que realment hi havia un augment de la població i, per tant, de les demandes. Va concedir una ampliació de l'horari de la treballadora social a partir d'aquest dia 1 de març. L'ampliació ja funciona, ja està en marxa, ja no, s'espera no tenir més llistes d'espera pel que fa a les entrevistes i també facilitarà el treball intern del propi professional per poder agilitzar tots els tràmits. El servei de la treballadora social, el de l'educadora social i del servei d'atenció domiciliària permet ajudar a un ventall de gent molt ampli. Hi pot anar des de famílies, gent gran, persones en atur, que necessiten algun tipus d'ajuda o acompanyament per poder realitzar les tasques de la vida quotidiana o bé fer front a situacions de risc o d'exclusió. Paral·lelament, hi ha el servei d'ajuda a domicili, que és un altre servei que és més especialitzat, que aquest el presta la Mancomunitat de Municipis de Vandellòs, Hospitalet, Tivissa i Pratdip, però que es complementa amb els serveis socials d'atenció primària. L'ampliació dels horaris dels serveis socials és una reivindicació aconseguida per la Regidoria d'Acció Social i Ciutadania de l'Ajuntament, que ha suposat també l'ampliació del conveni entre el Consistori Municipal i el Consell Comarcal. I és que, tot i que el servei el presta el Consell, aquest està cofinançat per ambdós organismes amb una major participació de l'Ajuntament.